pues. No s'ho creu prou. I també a tots els pares que s'hi varen veure involucrats, a tots els mestres que es varen involucrar, amb tot l'equip directiu, vam anar a totes les reunions i vàrem aprendre moltíssim. Els pares que vam riure moltíssims a totes les xerrades i els vam poder estar molt més propers, i sobretot els alumnes, perquè ells varen fer que des de l'administrativa fins als de menjadors, fins les de neteja, tothom participés a fer que fos comunitat. Per tant, les gràcies, si em permeteu, les més sinceres són pels alumnes. Ja està.